No s'espantin, no estan veient les imatges al revés. El que passa és que avui són australians i ja saben que aquesta gent viu a l'altra banda del món. Ara, per si de cas, girarem la càmera perquè puguin veure bé el reportatge. Estem amb l'Anthony Foti, que és el dissenyador d'aquests focs artificials dels australians Show FX. Anthony, suposo que veniu a Blanes a guanyar el concurs. Esclar, esperem guanyar i emportar-nos l'or cap a Austràlia. El concurs de Blanes és un dels més importants de la indústria pirotècnia i és un dels que tothom vol guanyar. Què és el que veurem avui aquí a Sa Palomera? Això és una sorpresa, hauràs de venir i veure l'espectacle. Tothom s'ha d'acostar a la platja i veurà una barreja de foc italià i australià, perquè jo sóc australià, però d'origen italià. De fet, avui aquí hi ha molta barreja. Hi ha valencians, italians, gent de tot el món treballant amb vosaltres. Sí, perquè és molt car portar tot el material i la gent d'Austràlia. Per facilitar les coses, ve gent de València com el Luis Brunxú, que és tota una institució al món pirotècnic. També des d'Itàlia m'ajuda la gent de Parente, amb els quals hi ha una gran connexió. M'ajuden a fer el millor espectacle possible. Anthony, bona sort. Gràcies. Hem parlat amb l'Anthony, però ara volem parlar amb el Luis Brunxú, perquè és tota una institució d'aquí dels Focs de Blanes. Quants anys fa que vens aquí? Pues jo fa que vinc, quan vas vindre la primera volta tenia 17 anys. Ha canviat molt la cosa, no? Abans comentaves que bé, havíeu de pujar carcasses de ferro fins a dalt de la Palomera, era molt més pesat muntar els focs, no? Sí, no, ha canviat un montón. Abans que la platja s'ha fet un poc més xicoteta, però antes se tenía que pujar de la Palomera, canos del 20, del 25, 30, 35, se ficava una cascada de banda a banda. Jo crec que se tirava més que ara, però bueno. Tu que ets tota una institució i tens molta experiència, es veuran uns bons focs avui o no? Sí, jo crec que sí, a més és una forma diferent de cremar-ho, no? Que pareix que n'hi ha poc de material, però jo crec que a la gent li agradarà. Amb aquest reportatge sobre els australians Show FX acabem la feina d'aquesta festa major. Esperem que l'any que ve ens tornem a trobar aquí, a Televisió de Blanes.